he de dir-li al meu amic, gran amic Carlos Roig, en el que vas compartir i tinc moltes anècdotes en ell, que també, que jo tinc monyo, tio, ja està crec que me monyo, saps? Vull dir, està crec que me fort des de l'arrel. Nevera, és que jo el conec, el Nevera, i Sergio també el conec. Ja t'he rit, clar, jo ho he anotat perquè ja t'has rit antes de llegir-lo. Vull dir, antes de llegir el apodo El Nevera, ja estava riguent. Nevera, si m'estàs veient, que sàpies que jo t'ho vull molt. Si Rivera se'n va, sóc capaç de qualsevol cosa. Avui ha faltat molt poc per cometre una locura. A veurem, demà serà un altre dia. No sé, les circumstàncies han vingut com han vingut. Tu saps que jo que encara que me'n vaig al programa tu me tindràs ahí per lo que siga. Benifallorquins, benifallorquines, quarantenes, tots, on aneu? On aneu? On vas? On vas? Que se volen apretar, tio. Quarantenes tots, benvinguts de nou una vespre més al programa de les vostres vides. Ai, però... Bueno, ja estem tots i ja, tio, ja estem tots. Me llego o me dice? Ai! Entreu tots, ja està. Entreu tots. Ah, ja estem presentats. Bueno, presenta'm. No, primera secció del dia ve de la mà de Sergio Terrés. Que no aneu tan a pressa, vull dir, jo no pense tallar res de lo que ha passat, però deixeu-me espai, fes una introducció, Ivan, buenas, tot això, vull dir... Pues estava dient o estava fent-la. Si és que paregueu nous, si és que m'he de posar així serio. Vosaltres ara, però no tinc prou mans, no dona basto. Clar, tio, no vaig ja a la primera secció? Claro. Pues a ver, entonces no entreu tots a la vegada. A ver, tío, es que... Si portem 14 programes, sabeu de sobre que jo primer faré introducció, després vos presente a tots i ahí és quan entreu. 14 programes. 14 programes portem. A punt de fer la... Se voler apretat i el Sergio t'ha entrat a mi, jo m'he eixit, entra Sergio, m'he eixit, jo no, sí, no, tu, però... Bueno, ara ja està, tio, arrere no pots tornar, collons. Buenas, Iván, com estàs, bé? No estic bé, perquè jo tinc un guió escrit i se l'aneu votant. El guió se l'hem escrit tots, no eres l'únic. No, tu no, així que passem a la primera secció del dia, que ella ve de la mà de Sergio Terrés. Sergio. Buenas, Tato. Yo lo hemos ido, tinc un poc més organitzat. Alegre. La setmana passada ja començaren els xiquets que deien que podien eixir, que no, tal i qual. Al final sí que pogueren eixir. El diumenge passat, primer dia de desconfinament, i jo vaig eixir a dur-li uns tàpers a m'abuelo i és que el carrer estava abarrotat, tio. Això pareixia un diumenge de Corpus. És el que té quan t'obren la veda. És que faltava el tio que va en el carret venguent bufes, Com si fos un diumenge de comunions, I roses, faltava aquest tio i ja estaven tots. Però és que, claro, jo crec que tenien més ganes de dir els pares que els xiquets. Jo crec que també. Ja ho crec. Jo crec que els pares estaven allà a la porta per conforme tiraren el xupinazo, així tots a córrer. Com si fos l'encierro, Com si fos l'encierro, tot jara per callar. Prova d'això és que la policia local el diumenge per la nit tingué que pujar esta foto al Facebook. Bona vesprà. Tenim al retén de la policia local esta bicicleta que sembla s'ha quedat obligada en el barranc. El propietari o la propietària podeu vindre per ella. Què me dius, tio? I el xiquet? 40 dies... No, el xiquet igual està per el barranc, també. Claro, és que això és el que vull dir jo. Vull dir, si el pare s'ha deixat la bicicleta, la pregunta és, el xiquet on està? Està amagat entre els matorrals? El xiquet està covardit. El xiquet ha pegat a córrer, deixa la bici... Vull dir, el xiquet ara mateix ja, jo m'imagino a Mowgli per el barranc, allí, pobret, en canoncilleig,
Ja, En companyia de la ballena dels tiburons que veguérem l'altre dia. no sé, tio. Vull dir, pares i mares, si mos esteu sentint, pegueu un ullar per els quartos de casa a veure si vos falta un xiquet i si vos falta aneu al barranc a veure si està allí. O una bici i aneu al retén a replegar-la. Exacte. Jo tinc una pregunta per l'administració pública, per l'Ajuntament de Benifaió, tant de Benifaió com d'Almussafes, perquè compartim barranc. Compartim barranc, i és la meva pregunta. A on delimita el territori de Benifaió i on comença el d'Almussafes i al revés? Perquè, clar, ixa bici estava en el barranc i està en el retén de la policia de Benifaió. Claro. Jo crec que la part de la cera d'allà, de l'extramuro, això pertany als Mussafes. I la part d'ací a Benifaió. O sea, podríem dir que la part bonica és Benifaió. Sí. La part carretera és... La que té les faroles enxufades una sí, una no, i aquesta part és dels Mussafes. Vale. Me queda més clar on delimita el territori. Claro, y lo del Mitch, això és tierra de nadie. Ahí, claro, això consisteix en amics del mar que no pot fer res. Exacte, això són aguas internacionales. Ahí és, sálvese quien pueda, sepa per lo que... Sí, ahí no n'hi ha llei. Sí, la pel·lícula de La Purga la gravaren ahí. Ahí en el barranc, perquè no... No te poden dir res. No te poden dir res. És via libre, molt bé. Claro. Via libre. Sergio, esperem que la bici ja l'hagin arreplegat. Jo espero que el xiquet estigui en casa ja. Esperem que el xiquet estigui en casa i jo crec que en això tindrem prou perquè al final una bici se pot comprar i un xiquet se pot tornar a fer. Així que passem a la segona secció del dia, que ella ve de la mà de Cristian Rivera. Cristian. Bueno. Sergio Terrés, secció rècord, eh? 3 minuts, 3 minuts. 4 minuts, per ser exactes. Des que s'han reconciliat, sóc una persona nova, tio. Avui m'han despertat espardalets, cantant. Ha desayunat en la tassa oficial i un tros de coca, de xocolata, de pau. De pau. Soc una persona nova. De pau, n'hi ha que veure el doble sentit de la paraula, eh? Bueno, va, què te dices? Bé. No, que és bonico. No, demana perdó. No, era un demana perdó. Un chiste. No sé. Bueno, m'has sentit a tot el que t'ha dit? Sí. Bueno, jo la meva secció avui també la vaig a fer rapideta, perquè avui... Veuràs la meva. Vale. Volia parlar un poquet sobre el tema dels estudis, no? O sigui, jo, com a estudiant universitari, m'estic molt agobiant, no? Mos estan posant molta feina. Però agobiat de què? Agobiat de què estàs en casa? De què estàs agobiat? Home, pues perquè no puc eixir, no m'he... Jo és que se'm vol arribar. Si vas a classe, mira, si vas a classe, renegueu de Renfe perquè ha plegat tard, renegueu del transport públic perquè va abarrotat i després renegueu de la universitat perquè vos tenen allà moltes hores. Ara que estàs en casa, de què estàs agobiat? De què t'estàs queixant? De què te queixes? Explica-m'ho a mi. De què te cristes? Renfe és una altra cosa que... Això és un altre tema ja, eh? Que ja tractarem. Però el problema... Avui me teniu... Vale, va. El problema està en que tu antes en esa clase, te donaven la clase, tu te'n tornaves i pim, pam, te feien fer 4 cosetes i ja està. I ara l'excusa de que no n'hi ha classe i que se pensen que estàs... Bueno, estàs tot el dia en casa, no? Però que se pensen que no té res més que fer... Que no té res més que fer, Dime què tens que fer. Dime tu què fas. Aplaudir a les 8 i veure els tractors. No, jo tinc un taller... I que xiquetixen al carrer, però després t'ha d'aplaudir a les 8. Jo tinc un taller on me fan comandes de pintaeta d'ous. Jo pinto els ous de la gent i me paguen. I així a tot, també... I què pintes? En brocha o en rodillo? Tinc que veure pel·lícules. No sé. Seguir la dieta quarantena tampoc és fàcil. Això és de veres. Això sí, veus? Això sí.
I per això jo vull donar un consell a estos estudiants, perquè com a estudiant vaig a donar un consell. El tema dels treballs, ara pues, te posen un dia límit i te diuen que fer-me X treball. ¿sabes? I tu pues, el fas i l'entregues. Però, Vaya, com sempre, sí. Sí, però la gent no té educació sobre l'entrega de treballs. No està format. I jo tinc un màster en això. I n'hi ha que anar molt en compte a l'hora que l'entreguem, perquè no convé entregar-lo. N'hi ha gent que diu, no, el faig ara a l'entrega i m'ho lleve del cap. Mal, perquè ahir la professora te veu que vas de sobrat i no. I no és la idea. No, la idea te posa, te queden 2 dies, pues el vaig a entregar, ui, mal. Tu tens que entregar-lo un minut antes, no? Tampoc, això és el que la gent pensa. Un minut antes ella ho veu i diu, buah, s'ha tirat allà a última hora. Claro. Que no fa res. És un dissabte. Claro. Claro, No i jo s'ho vull va fer una foto en el moment en què n'hi ha que entregar-lo. Que ara mos lo posarà Jordi, per favor. No sé si se veu, crec que sí, però ahir veiem que tenia que entregar un treball, no saben de qui és, a mi m'ho han passat, i cosa que se tenia que entregar a les 11 i s'ha entregat 1 minut i 30 segons tard. O sigui, ixa és la línia que tenim que seguir. Buscar a plegar un poc tard, no? I si això... Claro. Sempre diuen que lo bo se fa d'esperar. Claro, que siga l'últim que li arribi... Igual el suspens també se fa d'esperar i... Anava a dir-te, potser a l'any que ve tornes, no? A la carrera, dius? No, jo no dic que siga meu. Rivera, pot ser que traducció espanyol-català GR.A 35409 la tingues que tornar a fer l'any que ve? Jo no dic que siga meu, però bueno. Pot ser? És que curiosament és el que estàs estudiant tu, no, Cristian? Que coincidència, vull dir... No, o què? No, i les teues inicials i el número de... Jo només estic deixant ahir la meva aportació, el meu consell, perquè en un minut antes, inclús n'hi ha gent que opta per enviar-li un correu o deixar-li una nota dient-li Estic fent-lo, està saturat, tal... Jo això tampoc ho vull, saps? Perquè és marcar-se. Jo el deixaria ahir i si te pregunta tal, dius, ui, I Cristian, si tires a enviar-lo un minut tard i se te cau la connexió, què fas? Perquè entonces ja no és un minut, serien 2, 3, 4, 5 i ja és passar-se'n. Clar, però ahir sí que li podríem enviar el mail, perquè quan són molts minuts... No, perquè no tens connexió, com ho envies? Poder, pues... Perdó. Rivera, senyales de humo. A l'any que ve més. Claro. Quan te torne la connexió, o li dius a un company que li envia un missatge o el que siga, però... No pots dir-li al company, no tens connexió. Ensenyar de fu, com s'ha fet tot. Sí. Però clar, o sigui, tu pensa que si tardes molt, te dona més justificació com per dir que li ha caigut la connexió. Claro. Ivan, tu vols dir alguna cosa? No, a veure, he casat ahir que està mirant les musaranyes i... Què vols? Jo no estudio de fa 20 anys, quasi. Estos problemes no passa, Ivan és diplomat en el Pato i Cucanyes. Jo, clar, i això sí. Si el que més ha anat al Pato i Cucanyes és de pobre. Sí, el Tato quan estudiava duia en la motxilla una pedra, pico i escarpe. I un pato de goma. Ell prenia els apunts a pico i escarpe. Vull dir, ella això no sap el que és. O sigui, és que, vull dir... Ja ho està, no ho entendrien, no, Ivan? No. Rivera, jo sé tu el que te fa falta i a tu el que te fa falta és que obris la biblioteca. Ei, és de veres, és que ara no m'han obrir, jo en casa no estic concentrat. Perquè és que en la biblioteca se palpen cosetes, perquè tu, en cas que tingues una merda i la teva nota siga una merda, vas a la biblioteca i veus que n'hi ha gent que està més deprimida que tu. Perquè claro, tu perquè la puta... continues seguint la mateixa merda, claro, però per lo menos... Que suspès este examen... A veure, pareu un segon. A veure, portem 8 minuts, o sigui, portem 7:40 ara mateixa parlant de que a veure quina hora apugem un treball de la universitat. Però tu tens alguna millor que fer avui, que parlar d'això? Prou. Bueno, entonces tu com vas a la biblioteca, perquè, clar,
Claro. Hi ha dos tipus de persones. Exacte. Estan les que estudien en casa I és estan que, les que estudien en la biblioteca. efectivament, I una no val per l'altra, vull dir, cada una té lo seu. no. Y claro, y lo que digas es que tú en la biblioteca vas y le preguntes, ¿cómo va? I ens Claro. demà tinc 7 exàmens, me n'han caigut 3, un llibre Pues, jo tinc 4 ja. Dius, pues jo me'n torno a casa, jo no estic tan mal. Claro. I ja tornes i estàs com a que tens més força per no fer res. Sí. Bueno, Rivera, ja s'acaba la teva secció. També, o sigui, t'ajuda, és com anar per casa ara en xandall, no?, per enganyar el cos. Exacte. Claro. Bueno, a veure, Rivera, ja hasta així la teva secció? Vale, pues, Tato, quan vulguis, pots continuar. Pots dir alguna cosa. ¿Ya está? Sí. 9 minuts, senyores. Vale, tercera i última secció del dia i ella ve de la mà de Josep Orval. Bueno, pues jo explique que anava a fer la meva secció, però m'ha enviat Ivan un WhatsApp ara mateixa i m'ha preguntat si Però per favor... si no toca't el mòbil, tio, però si Ateme, va, la gent està mirant que jo no agafi el mòbil, tio. El moment que tu te lleves els auriculars i t'acatxes aixina, ahí la gent, Ivan, la gent s'ha donat compte, vull dir, se veu. Espera't un segon, No, ara que ho ha borrat, Josep, ¿no será que no t'has preparat res? Però, Sergio, tu me coneixes a mi des que tinc 0 anys i un mes. que parlàrem tu i jo va ser el dia 6 d'abril, i vaig llegir-ho, O sigui, vaig llegir-ho, 6 d'abril, mireu ahí, 6 d'abril, i diu, te dic jo, vas a traure el gos, jo vaig a baixar la basura, que tu me contestes, no, tio, ara no, que vaig a dutxar-me i fer el sopar, i mitja l'hora de programa. Demà, quan haguem de dinar, vaig a treure-lo i gravaré això. Si vols t'avise i m'ho veiem ahí davant de Camario en el descampat. I te dic jo! Vale, va, avisa'm a veure si estic disponible. I ja no hem parlat més des del 6 d'abril. Jo no t'he dit res. Josep, això huele... Sergio, tu me coneixes a mi. Sí. Tu me coneixes molt. Sí. Tu de qui te fies més? Jo de tu. Gràcies, Sergio. Però... Dit això... T'havies preparat algo? No m'havia preparat res, tio. Se m'ha tirat el temps. Però... Ho vegueu quarenteners tots, ahir ho vegueu com Josep Orval. Tot això té una explicació. Tot això té una explicació. Explica'm-ho. I és que jo sabia que Iván Puerto Forner, alias el Tato, s'havia preparat un vídeo. Dels veriqueros. S'havia preparat un vídeo. Entonces, com jo sé que si jo feia la meva secció no li ha donat temps a fer-lo i se l'havia currat molt, doncs dic, no vaig a fer la meva secció, així Iván Puerto Forner dels veriqueros, Tato, pots fer el seu vídeo, pot tirar-lo. Entonces, Iván, te cedís la meva secció d'avui per a que llances el teu vídeo. Serà bonico, això. Al final, pues, les seccions al final soc jo el que mana, menys la de Cristian, que Cristian demà va ser l'últim, demà com últim programa va ser l'últim, així que si ja vols no preparar-te res, no vas a eixir, ja t'ho dic jo, per la mare que m'ha parit, que ja faré allargar el programa perquè demà dure 40 minuts i tu no pugues treure la secció, perquè estic de la putxaeta del treball a internet, no s'ho podeu ni imaginar, o sigui, no s'ho podeu ni imaginar. Per Facebook, quan mos patrocinar el club de futbol de Benifaió, mos pregunta un pare, un entrenador de futbol, un gran amic, que quina era la nostra vida, quin era el nostre entrenament diari de quarantena o tècnicament quin era el nostre entrenament. I jo vaig gravar un vídeo ensenyant el meu dia a dia d'un bon quarantener. Jordi, quan vulguis. Quaranteners, bon dia, benifaiorquins, benifaiorquines. Per Facebook ens han preguntat que com és la nostra sessió d'entrenaments diària. Pues vaig a mostrar-vos el meu dia a dia de bon quarantener. Avant! Bueno, ara sí, quarantenes, ja estem equipats en la camisa oficial de la quarantena, camisa esportiva, que a mi em ve un poc senyideta, però bueno, estos de futbol no discriminen en talles, esta talla única per tot, des que naixes fins que et mors gastes la mateixa talla, sempre és la L, i no pensen en els que som d'ossos amples, perquè hi ha gent que
jo per desgràcia tinc una mesura desproporcionada dels meus ossos en on es pareix que abulte més de lo que en realitat abulte, quaranteners? Pues seguint la dieta quarantener, mos anem a fer això per la marca, perquè no sé de quina marca és, anem a fer-nos el cafè de bon matí per poder despertar-nos. El té meta verda, per tant, ja podem punxar la capsula i fer-lo. Este moment és un poc delicat, per això deixo-me soles, per favor. I ara, quaranteners, una volta mos han fet el cafè i mos han despejat, passem a la part de l'estudi. Vol ensenyar un poquet així per damunt. Este és l'estudi on grava. Normalment me veieu que estic gravant, però bueno, vosaltres normalment em veieu això. Vale? Ok, veieu això, perquè jo estic de cara a les pantalles dels ordenadors i això vosaltres no veieu que ahí tinc el temporitzador perquè ningú se'n passe, i des d'ací enxufem l'Skype, que és on Jordi, el de la batuta, pues, mos grava tots i així guapos. I quan acabem de gravar el programa, què faig jo quan acabem de gravar el programa Benifallorc Quarantine? Pues ara vos ho aplique en esta següent part. Ja hem vist la part tècnica de com fer jo malse, pues ara ve la dieta quarantener a rajatabla, que és el que jo seguís. Bueno, quaranteners, obrim l'armari i mireu. Lo primer que trobem, perquè som quarantenes, el primer que trobem són Kellogg's de leche de la marca del Tio Roig. Per tant, això ens va servir per continuar en la dieta quarantener. I ara ja, quarantenes, pues venim a la nostra habitació o al sofà, cada un hi vinga bé. Si esteu acompanyats del vostre gat o de la vostra mascota que us faig companyia, pues millor. I si venim així... I busquem l'aplicació. Tot això. Anem menjant mentre s'enxufa Nebli. En els quaranteners té que ser un bucle. Ha de ser un bon bucle. Ha de ser la roda. Ha de ser la roda per no perdre les formes. Per no perdre les formes, mireu. Això ha de seguir-ho a rajatabla. Perquè recordeu el que va dir Sergio Torres en la seva secció primera d'Un bon quarantener, que el diumenge ens provarem aquest pantaló vaquero ajustadet que teníem, i si m'ho ve bo, estem seguint la dieta quarantener. Si no mos vinguerà bo aquest pantaló, benifallorquins i benifallorquines, és perquè no esteu seguint la dieta quarantener al peu de la lletra, vale? Així que hasta així deixa el meu entrenament diari, que està costant-me, vull dir, és pesat i és dur, vull dir, és dur poder seguir-lo i no sé si podreu aplegar al meu nivell de quarantener, però bueno, no passa res, jo estic obert i estic 24 hores disponible per al que vulgui que li doni algun consell, algo de com seguir la dieta quarantener, sempre pot cridar-me o pot parlar-me via WhatsApp, Facebook o Instagram, i jo li explicaré i li donaré consells de com seguir a rajatabla la dieta quarantener. Benifallorquins, ens vegem. Ánimo, Tato. Estás conseguint-ho. Yes, you can. Vamos, Tato. Jo... No és fàcil, No, vull dir... jo estic patint per fer-la, I estàs més prim, Que memi! Però... Mira! Que me sobra pantaló per tots els costats, que me'n sobren ja. És que vull dir, jo tinc ja un nivell de dieta quarantener que ja el sobrepasse. Jo tinc ja el quarantener nato dins. No, és que al final és que eixir a córrer, pa què? Jo ja tinc la vena en casa. Si eixes a córrer fas múscul de cintura i múscul de cames i és quan no t'entra el pantaló, és quan t'eixes a córrer. Això ja ho comentarem, lo d'eixir a córrer, perquè... Jo crec que te mereixes este premi per tu, perquè és de l'Ajuntament, futbol sala, però bueno, canviarem. Participant Benifalló 96. Este trofeu és per tu. Canviaré la plaqueta. Gràcies, Cristian. Ho has merescut. Jo estic patint-ho molt per seguir a rajatabla la dieta quarantener, però jo crec que al final podré aconseguir-ho. I com a refran d'avui d'un bon quarantener he de dir que de la taula al llit al primer crit. I en això
Benifallorquins, benifallorquines, quarantenes tots, gent de les pedanies de Benifalló, despedisc el programa 14, avui dimecres, es vegem demà en l'últim programa de la setmana. Adeu!